des de poques vam veure que a Barcelona hi havia una passió infinita per aquest esport. Llavors vam decidir que els hi recolzaríem en una escola, doncs que els més petits i no tan petits puguin venir aquí, puguin aprendre. I nosaltres som escola i el que volem com a escola és ensenyar. Llavors per ensenyar les condicions són perfectes. Per surfejar, de tant en quant ens dona una sorpresa i ens ho passem igual de bé. Hem portat també el tema del pàdel surf i ens ha anat molt bé per cobrir aquesta fase temporal de l'estiu a la que manquem d'onades i veritablement les condicions són les millors, que és el mar pla. El surf, o sigui, ha estat sempre en boom, ara és el moment de Barcelona. El que passa és que Barcelona té un valor afegit, que és el fet d'aquesta ciutat cosmopolita. Des d'aquí Barcelona el bo és que tu estàs dintre del mar, veus tota la ciutat, veus un caos brutal, i tu, des de dintre, ho oblides tot. Estar a sobre de les onades, veure que el mar és tan poderós i que tu en aquell moment l'estàs jugant. Llavors és aquest... Què dius? Mira, igual avui m'he aixecat dos cops, m'he caigut 30, però aquests dos cops ho han superat tot.